Hola, hoy anem a fer un problema de matemàtiques segons el teorema de Pitàgores. El problema diu: un triangle té dos costats de 20 centímetres i un de 8 centímetres. Anem a fer els quatre apartats que ens diu que facem. Què fem? El primer apartat diu: de quin tipus de triangle es tracta? Es tracta d'un triangle isòsceles. Perquè es diu que té dos costats iguals, entonces és un triangle isòsceles. El segon apartat ens diu que calculem l'altura. Així hem dibuixat un triangle que, com es diu el problema, té dos costats de 20 centímetres, això l'hem fet igual, i la base de 8 centímetres. ¿Vale? Anem a calcular l'altura, claro, segons el teorema de Pitàgores. Tenim que fer un triangle rectangle, que és el que hem fet així. Que hem fet, pues, el mateix, separar meitat, tros, i l'hem fet allí. I la base l'hem dividida entre dos i hem fet 4 centímetres. ¿Vale? Segons el teorema de Pitàgores, al quadrat és igual a b al quadrat més c al quadrat. Al quadrat, així seria 20 centímetres. I b al quadrat seria 4 centímetres. I la c, pues, no la sabem. Entonces, fiquem que és h al quadrat. 20 al quadrat són 400. I 4 al quadrat, pues, són 16. Sí? Més h al quadrat. Ara, per averiguar l'h al quadrat, tenim que restar 400 menys 16. 400 igual a h al quadrat. Restem i això dona 384. Igual a altura al quadrat. Ara tenim que fer l'arrel quadrada de 384 per averiguar l'altura. I això és igual, bueno, és més menys, igual a 19,59. L'únic és que quan es diu que aproximem, doncs fem 19,6 centímetres. I això és el que dona l'altura al quadrat. Després ens diu que calculem el perímetre. El perímetre són sumar tots els costats. Entonces és 20 més 8 igual a 48 centímetres quadrats. Això és el que... Centímetres, ja va, no. Perdoneu. Després em diu que calculem l'àrea. L'àrea d'un triangle és base per altura partir 2. Entonces, pues això, anem a canviar les dades. L'altura havíem dit que era 19,6. 19,6 per la base, que són 8. Que són 8. Partit per 2. I això ens dona 78,4 centímetres quadrats. Ara sí.